terra humida. Ens tractem com a clients. En essència, és recuperar el que bé dèiem, que nosaltres, com a usuaris i pacients, no som una mercaderia, som persones, volem un tracte directe i en aquesta lluita ens hem de qüestionar aquest tipus de gestió, que a vegades ens tenen com a números i no ens tenen pas com a persones. I això, desgraciadament, no només comporta que la gestió sigui deficitària, desgraciadament, sinó que a part la qualitat assistencial es vegi minvada i realment podem demostrar que a part d'aquesta gestió directament ha anat a butxaques d'uns quants i que no hi ha hagut aquest benefici per a les persones que anem allí. Replantejarem el paper de l'administració municipal i deixarem enrere la idea que és l'únic agent amb capacitat per gestionar i programar. És a dir, volem desinstitucionalitzar la cultura. L'administració ha de generar les plataformes escaients per a la trobada dels agents culturals i per al desenvolupament de les diverses propostes que es pretenguin tirar endavant. Fa uns dies em van comentar, escolta'm, vés a explicar com hem fet el programa, la part del programa electoral de Medi Ambient, nosaltres en diem Territori i Sostenibilitat, i us l'explico, intentaré ser molt breu, en menys de 5 minuts. Aquest apartat del programa el vam començar a fer fa 4 anys. Des de fa 4 anys, cada 15 dies ens reunim mitja dotzena de persones, no sempre hem estat les mateixes, però més o menys, per parlar de tots aquests temes de medi ambient, per temes d'habitatge. El que vam veure i que vam decidir és que calien uns municipis forts, uns municipis decidits i valents, que donessin suport a tot un país per tirar endavant aquest procés. Un ajuntament que és dels més endeutats dels països catalans i un ajuntament que suma quasi una quarantena d'imputats per malversació de fons públics no està legitimat per dir a la ciutadania que a través de l'Ajuntament recuperarem l'economia, això que diuen ara des de Madrid, que ja surten brots verds de l'economia. Com se pot tindre la cara dura de dir que estem sortint d'una crisi, quan la gent cada cop ho està passant pitjor? Com es pot tindre la cara dura d'anar donant classes i conferències a redesa de projectes d'emprenedoria, quan les empreses municipals, que tenen quasi 2.000 o 3.000 treballadors a la ciutat, bàsicament s'alimenten a base de contractes precaris, a través de frau de la llei en la contractació de proveïdors, etc. D'entrada, tant des de la CUP com l'Esquerra Independentista o el Moviment Popular de Reus, sempre hem apostat per l'autoorganització, l'autogestió i el treball de base. És per això que apostem per la creació d'un Consell Local de caràcter vinculant, on les treballadores del sector social, així com aquelles plataformes, entitats o organitzacions que dediquen el seu temps a l'acció social, tinguin un paper imprescindible i principal a l'hora de decidir com s'articula l'acció social, les línies i els objectius a assolir. Mentre la gent que estem aquí no sapiguem el que es cou dins, aquesta gent continuaran tenint tota la immunitat i tota la impunitat per continuar fent el que els hi surt del clatell, per no dir un altre lloc més lleig. Per tant, al començar a participar, al començar a exercir els ciutadans i començar a saber i informar-nos el que passa allí, començar a exigir que volem saber el que es cou, aquesta gent continuaran fent i desfent tal com els hi vingui de gust. Així que ho podem fer com a CUP, però nosaltres sols no ens en sortirem. És qüestió que tots els que estem aquí sortim i diguem som ciutadans, volem participar i ja n'hi ha prou de tindre aquestes institucions que cauen a trossos i que fan pudor de naftalina. Si entenem Reus com una ciutat educadora, hem de fer esment de que aquell centre educatiu, aquella entitat està arrelada a un barri. Per tant, aquell pla educatiu d'entorn s'ha de reformular per respondre sobretot a les necessitats que es necessiten perquè aquella escola, aquell centre, rebi la xarxa d'on està ubicat. Com es fa això? Una voluntat des de l'administració d'escoltar les propostes generades pel barri, generades per les associacions de veïns, per les entitats que estiguin en aquell barri i després respondre a aquestes necessitats i a aquestes propostes. Mai des de la imposició des de l'Ajuntament cap enfora, sinó que obrir-nos i intentar agafar aquestes propostes sobre plans educatius d'entorn. La història és que, si us recordeu, Duran Lleida, fa temps li vam preguntar, escolti, vostè quan deixi la política què farà, no? Tornarà a la docència i va dir, home, aquí m'has pres, no? Jo, amb el que cobren els professors, de què viuré, de què menjaré, no? Doncs per ficar en relleu la voluntat que feia ara esment la Marta, la complicitat i les ganes i la força que tenim, jo vull destacar, i no sé si la fico com un compromís, que ella deixarà la seva feina, es dedicarà a treballar 100% per la CUP, si traiem bons resultats, i esperem que no només ella, sinó 4 o 5 més,
i tindrà el doble de feina i cobrarà menys del que està cobrant ara. Si sou capaços de trobar en una altra organització política algú capaç de fer això, doncs serà que anem guanyant independentment del partit que sigui. Sents l'olor de terra humida, trepitjada pels companys que són a baix. Obre la finestra i mira com milers de mans t'estan allà esperant. Renuncis als teus somnis, والفاتة سيبك بقى són l'inici del demà. من هناك سجري لك يجب مقاومة الحاضر ونحن الأشخاص المثاليين نعرف أيضا كيف نقاوم Sense por per tothom. Com el Juntes podem desfer injustícies, de fer tot allò que altres ja van somiar. Som el sud, el nord, la terra, som països catalans. Som l'exèrcit dels poemes, de carícies, dels llibres i de les llibertats. Som classe treballadora, Compartim suors i lluites, compartim el vot i el pla. Som com tu.